Nombre, cama, cerca. Hola, sóc en Richie Vidal, creador d'aquest projecte, Els contes d'en Richie, i em sap greu anunciar-vos una cosa. Com heu pogut comprovar pel títol, aquest relat és en castellà. I és que, malauradament, em veig amb l'obligació de fer relats en castellà per així arribar a un públic més ampli i poder treballar fent el que més m'agrada en aquest món, que és fer aquest projecte de relats, però al 3CAT, és a dir, TV3. I direu, però si el 3CAT és en català. I jo us diré que sí, però també la gran majoria de creadors de continguts que han sortit a TV3 han triomfat primer en castellà i aleshores ja han pogut fer en català el seu propi programa. I tenir un programa a TV3, de moment, és un somni que queda a anys llum. Tanmateix, perquè aquest somni estigui més a prop, haig de començar a posar-m'hi de valent. És que poder treballar d'escriure i narrar relats seria tan màgic, de veritat, falta més màgia al món. És que m'agradaria molt treballar d'això. Tinc molta imaginació i creativitat, això ho he pogut comprovar, si no, mireu qualsevol dels relats que tinc penjats al canal. El cas és que cada relat costa el seu temps, escriure, gravar, editar, posar els subtítols, etc. A més, que també en gasto diners corregint els relats i pagant el domini web elscontes.cat. Sí, ho admeto, tinc una gran imaginació, però faig faltes ortogràfiques i com que el meu projecte ha de tenir una certa qualitat, ja que sóc bastant exigent amb mi mateix, doncs és per això que em gasto diners per corregir les faltes. Com veieu, ara per ara és un projecte a pèrdues. En comptes de guanyar, perdo. Doncs bé, un cop dit aquest comunicat, és hora de començar a narrar el meu primer relat en castellà. Espera un moment, hi ha esperança per no canviar l'essència d'aquest projecte. Com deia el capitán Siam, els petits canvis són poderosos. I aquests petits canvis són coses tan senzilles com compartir el vídeo amb amics, compartir-lo a les xarxes socials, fer like, comentar, retweet i moltes coses més, com per exemple llegir els relats al web elscontes.cat o donar suport a la xeta. No és obligatori, naturalment, però tot ajuda una mica. I gràcies a això he guanyat una cosa molt maca, conèixer gent. M'agrada anar a esdeveniments i saludar-vos, i que ens coneguem, i xerrar amb vosaltres, etc. Aquesta comunitat maca que s'ha creat em dóna la vida. És màgic. Recordeu que abans deia que faltava màgia al món? Gràcies a vosaltres tinc part d'aquesta màgia. Ara sí, gràcies al teu suport continuaré creant en català. I ves per on? Resulta que les paraules d'aquest relat són en català. No em creus? Llegeix. Nombre, cama, cerca. Ara sí, comença el relat. Era un dia d'examen. La professora ens havia repartit els fulls i havíem d'escriure els resultats de les arrels quadrades. El cap em començava a bullir. Hi havia un exercici que no en tenia pas. Quin nombre havia de posar? Quin era el resultat? Per més que pensés, no hi havia manera d'arribar al resultat. Vaig desistir. No podia concentrar-me. La professora, de cop, va dir que faltava un quart d'hora per acabar l'examen. Vaig tancar els ulls i vaig començar a pensar. La meva ment estava molt concentrada. Mentalment estava buscant la resposta. De cop, la cama em va començar a picar, així que vaig començar a gratar-me i tot gratant i pensant vaig arribar allà on volia. La cerca va ser profitosa. La meva ment va arribar al resultat del problema. La resposta era 42.